En aquest ben dit parlarem d'uns quants usos de l'infinitiu que sovint presenten problemes. L'infinitiu és la forma acabada en ar, er, ir o re, com ara parlar, vèncer, oferir o perdre, que actua com a nom del verb. És la denominació que trobem en el diccionari i que representa totes les formes que pren per a temps, modes i persones diferents. Per exemple, parlar per a parles, parlarem, parlaríeu o hagués parlat. Un primer ús inadequat és l'anomenat infinitiu discursiu, aquell amb el qual a vegades s'enceta o es tanca una intervenció davant un públic, ja siga físicament present, audiovisual o lector. Per començar, agrair la vostra assistència a l'acte. I en aquest darrer minut de programa, desitjar-vos un bon cap de setmana. Dir, finalment, que l'obra va dedicada al meu públic lector. En tots aquests casos, cal usar sempre un verb en forma personal, cosa que sovint es fa amb expressions de voluntat o fórmules d'obligació. Per començar, vull agrair la vostra assistència a l'acte. I en aquest darrer minut de programa, us desitgem un bon cap de setmana. Cal dir, finalment, que l'obra va dedicada al meu públic lector. Un segon ús incorrecte de l'infinitiu és amb la preposició de, com ara de confirmar-se la dimissió, que té un significat condicional equivalent a sí o en cas de. Així no direm: de confirmar-se la dimissió hi haurà una crisi de govern. Sinó, en cas de confirmar-se la dimissió, hi haurà una crisi de govern. O bé, si es confirma la dimissió, hi haurà una crisi de govern. Finalment, les ordres, instruccions i indicacions amb caràcter general que sovint es presenten escrites no s'expressen en infinitiu, sinó en imperatiu i en segona persona del plural. Per tant, en una porta, per exemple, no posarem el rètol, estirar, sinó estireu. Igualment, no escriurem, no fumar, marcar la resposta correcta, ni veure l'annex, sinó no fumeu, marqueu la resposta correcta i vegeu l'annex. Ben dit, usarem les formes personals del verb i no l'infinitiu per a començar o acabar intervencions. En primer lloc, agraïm la vostra assistència. I també per a donar instruccions genèriques. Estireu, no fumeu, vegeu l'annex. I a més, evitarem la fórmula de més infinitiu per a oracions condicionals, com en de confirmar-se la notícia, i utilitzarem les expressions sí o en cas de, si es confirma o en cas de confirmar-se la notícia.